Dulce blaus, somriure tímid y amb una manera de expresarse que no amaga la pasión pel que fa. Així es Águeda Cervera, una dona que, sense saber-ho, acaba de fer història. S'ha convertit en la primera en aconseguir el doctorat en Ciències de la Infermeria a tot Espanya. La elaboració d'esta tesi, en el que s'ha fet ha sigut un disseny d'un qüestionari per a poder medir la implicació de les infermeres clíniques en la tutorització d'estudiants d'infermeria en la pràctica clínica. Se va enviar el qüestionari a les infermeres clíniques que tutoritzaven estudiants per a veure quin era el seu nivell d'implicació i observar en quins punts n'hi havia més debilitat i per a poder millorar-lo. La universitat on impartís classe actualment, la Jaume I de Castelló, és de les primeres en implantar este cicle de doctorat. La tesi que ha defès li ha donat la qualificació de cum laude, un treball que signa ella, però amb altres noms a destacar. He de nomenar als dos directors de la meva tesi perquè la veritat és que sense ells haguera sigut impossible. La doctora Loreto Macià, que ella va ser la meva directora de tesi, me va acompanyar en la meva vertent investigadora des del primer moment, i també a l'altre director, que és el doctor Víctor Manuel González, que també en tot moment ha estat dirigint la meva tesi. Anys de sacrifici, estudi i amb la docència com a professió, mentre la vida personal feia el seu camí. En el moment de redactar els agraïments per a la meva tesi, sí que vaig pensar, ja soc el meu fill, com li ho explico jo? O sigui, quan sigui major ja li ho explicarem, no? Però sí que va ser això de, en certa manera, m'animat i no va continuar de dir, és que ha viscut en primera línia l'elaboració de la tesi. Dies després de la lectura de la tesi, la seva companya Anna Folk seguia els seus passos i presentava el seu treball. Altra doctora en infermeria i altra vegada la Jaume I. Hicimos un descriptivo de la población en la ciudad de Castellón que tenía la EPOC, la enfermedad pulmonar obstructiva crónica, y un poco qué perfil era el que tenía, si había mucha gente que reingresaba, si no, qué comorbilidades tenían asociadas. Y a partir de ahora la pregunta, ¿cómo es plantegen el futuro estos dos dones? Estamos en la universidad, ¿no? Hay que volver a darle un valor a que la enfermería es una carrera universitaria, de que los estudiantes de enfermería están muy bien preparados, salen con muchos conocimientos y que, por supuesto, ya no estamos relegados al ayudante del médico, sino que tenemos muchos conocimientos que nos pueden tener para explotar y mejorar. La meva idea és fer carrera docent, per tant, una vegada haver defès la tesi, això m'otorga competències per a poder fer investigacions més grans. Dos joves, dos doctores, amb un currículum envejable al qual queden moltes línies per afegir.